La Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic i el Club Social Albirrojita de Catalunya seran els equips finalistes de la competició femenina del tercer torneig de futbol Ciutat de l'Hospitalet. El primer a aconseguir la seva plaça va ser l'Hospi Atlètic. El conjunt dirigit per Dani Bernès va superar el teòricament favorit per accedir a la final, el Centre d'Esport L'Hospitalet, a tanda de penals. Els dos, prèviament, havien guanyat els seus respectius partits davant la Unió Deportiva Gornal per 1-0. Igualtat màxima i la moneda que va caure del costat de la Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic, que repetirà com a finalista. Pero bueno, yo creo que hemos estado muy bien tanto en defensa como en ataque, nos ha faltado un poquito de puntería, pero bueno, las sensaciones son muy buenas, la verdad. Sí que es verdad que pese a que llevamos solo una semana entrenando, he visto al equipo que nos falta todavía un poquito de ritmo, que al final es normal porque vienes de las vacaciones, y además para lo de ahí entreno ha sido complicado por el tema de las luces y demás. Però jo crec que les sensacions que ens llevamos per ser el primer dia són molt bones. Sí que és veritat que ha anat a l'equip de més a menys, més que altra cosa per això, no? per l'esforç, també fa bastanta calor, s'ha acusat bastant, que no són excuses, però que al final marca. També s'ha de dir que ens falten moltes jugadores encara, han tirat d'unes quantes del juvenil, però bueno, esperem que ja a partir de la setmana que ve ja tinguem aquí totes les jugadores i puguem ja començar amb el que serà la temporada ja, que comencem ja la setmana que ve. Cuesta más viniendo que ninguna el año pasado jugaba fútbol 11, es decir, nunca han jugado a fútbol 11. Hemos empatado, bueno, nos han ganado los dos partidos en los últimos 30 segundos, con un gol en cada partido, que bueno, para mí refleja la inexperiencia quizás, ella es una categoría más. I l'altre finalista serà un nou vingut a la competició, el Club Social Albirrojita de Catalunya. L'equip dirigit per David Velázquez es va avançar davant la Florida, però l'actual campió va saber reaccionar i entrar a la segona part amb 2-1 favorable. L'equip de José María Agüeta va mantenir el marcador fins a les acaballes del duel, quan l'Albirrojita va empatar 2. A la tanda de penals, més encert del conjunt de David Velázquez. Y fue un partido difícil y como te dije, la Florida es un rival difícil que es, como te dije, es el vicecampeón de la segunda catalana y fue algo histórico ganarle a ellos. Es una emoción y como te dije, feliz con mi grupo y yo sé que como te dije, somos finalistas y yo sé que vamos a llegar lejos. Elles tenen un equip molt lluitador, en tot moment eren molt intenses, nosaltres sabíem que veníem de dos dies d'entrenament, sabíem el tipus de camp que és, això, que és aquest, que és molt gran, i bueno, elles són molt intenses, i bueno, hem tingut fases del partit molt bones i fases del partit molt dolentes. L'1-0 ens ha matat, després hem ficat l'1-1 i 2-1, i elles en una jugada, la segona part, ens han empatat. A partir d'aquí, primer partit de pretemporada, després de dos dies d'entrenament, i elles, cal remarcar que són un equip molt intens i que batallen tot. Però luego logramos levantarnos. A mí la Albirrojita me gusta esa parte donde nunca baja los hombros, siempre está luchando, siempre está... son unas guerreras natas, lo llevan en la sangre, es increíble. Cuando vi que nadie paraba, que nadie frenaba, que iban a por todas igual, era muy motivador. La final serà aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda a l'Estadi Municipal. Els dos finalistes, Hospi Atlètic i Albirrojita, van coincidir la temporada passada en el mateix grup de la segona catalana, amb una victòria per a cadascun dels equips. El desempat servirà per saber qui són les noves campiones del torneig Ciutat de l'Hospitalet.